I ahir el president Sandro Rosell i el prestigiós cuiner Ferran Adrià es van convertir en els protagonistes de la presentació de la campanya impulsada per la Fundació Som el que fem, som el que mengem, que pretén difondre els hàbits saludables entre els joves. Es tracta de la segona edició de la campanya que es donava a conèixer ahir al Mercat de la Llibertat de Barcelona. La Fundació del Futbol Club Barcelona ha presentat per segon any consecutiu la campanya Som el que fem, som el que mengem. Després de l'èxit de la temporada passada, aquesta nova edició ha comptat amb la presència del president del club, Sandro Rosell, i del prestigiós cuiner Ferran Adrià. L'acte ha tingut lloc al Mercat de la Llibertat de Barcelona. Som el que mengem és la nova edició d'una campanya de sensibilització de la que el jugador Carles Pujol és protagonista i que incidirà de nou en el foment dels hàbits alimentaris saludables entre els infants i els joves, tenint com a referència els jugadors del Futbol Club Barcelona i els residents de la Masia. Aquesta campanya també compta amb la Fundació Alícia, la Fundació Xi, la World Health Foundation, la Generalitat de Catalunya, l'Ajuntament de Barcelona i l'Obra Social La Caixa. Amb aquesta nova campanya, Som el que mengem es prepara per superar la fita d'arribar a més de 110.000 infants i joves catalans, com van aconseguir amb l'anterior campanya a través de diverses activitats, tallers i a través del web somelquefem.cat. El president del club, Sandro Rosell, i Ferran Adrià han dedicat unes paraules en aquest acte de presentació i tots dos han coincidit que, igual que amb bons jugadors es fa un bon joc, amb bons productes es fa una bona salut. Lo important que és consumir bons productes, igual que quan el Barça té bons jugadors, amb bons productes podem tenir una molt bona alimentació, una salut fantàstica, amb bons jugadors podem tenir un molt bon joc i una salut barcelonista fantàstica també. Al final es converteixi ja en algo referent al Barça, que també el Barça sigui una referència mundial, sobretot una qüestió d'actitud, de pensar que és molt important la salut, i que menjar i fer esport és vital per a la salut.